Sí, la veritat és que sí, 37 anys no és casualitat, és un treball, és un esforç i també és aquella mostra de les coses que estan canviant a la comarca, són uns vins que cada vegada estan més arrelats, uns vins que han deixat d'un costat la quantitat per fer molta qualitat, una qualitat reconeguda no només a nivell del nostre territori, Catalunya, o també d'Espanya, sinó a nivell internacional. Tot això fa que la gent cada vegada pues, estigui més atreta per aquests vins i que ara, durant aquests dies, us puguem vindre a disfrutar i a gaudir aquí a la Festa del Vi. Ens ha portat a canviar una mica el format, no? Aquell format que teníem cada vegada s'ha anat fent més ampli, en el format de que avui estem al pavelló, tenim aquestes casetes de fusta, tenim un espai àgora, tenim un espai gastronòmic, tenim un espai on els cellers han pogut presentar les seves novetats o vins i fer cates verticals, fer cates dels seus vins. Y obviamente la producto estrella es lo vi, los sellers y la gastronomía. Y bueno, y ahora tendremos un tastet musical, no me olvida que lo vi es cultura y siempre m'agrada molt bé la cultura y es part del que som a la Terra Alta, per tant és lo nostre, pues sí, és lo nostre rockstar, ¿no?